Perdoneu. Per culpa de l'apagó, no vaig poder acabar el vídeo. I recordeu una cosa. No deixeu de parlar català. Veniu! Us ensenyo la cuina. Això no és un microones. És una màquina que pot escollir quin menjar fa. No li poses ingredients, li poses un record. Només et pot donar menjars que ja has provat. Funciona a partir del record. Si li dic calçots, ho veus? Tal com ho recordes. Com que ja els he tastat, em dóna el plat exacte. Dels millors calçots que he tastat mai. Fa el gust exacte d'aquell dia. La llum, la taula, la gent, tot. I si no has tastat el menjar que li vols demanar? Bròcoli. Com veieu, no cuina res. No pot inventar records. Ara mireu això. Aquest calaix no té fons. No hi guardo coses. I cauen. Sovint hi llenço coses que no he de tornar a fer servir. Coses que pesen. Coses que ja no necessito. Tot i que a vegades tornen soles. Qui decideix què torna? Ei, no havíem quedat avui? Sí. I crec que t'havies oblidat. És possible. Veig que encara el tens obert. Tu també el coneixes? No és un forat. És com un filtre. A vegades se'n passa coses. A vegades les treu. Això no és meva. Vale. Però llavors, qui decideix quan treu alguna cosa? Nosaltres no. Potser no és qui. Potser és quan. Potser només torna el que encara té lloc. I jo puc enviar coses? Sí. Però només si realment no les necessites. Ja ha arribat. A on? On tocava. Vale. Crec que això és més gran del que pensava. Però bueno, nosaltres anem a fer el que havíem quedat. Haurem de continuar. Un altre dia. Sí, un altre dia. Haurem de continuar el vídeo un altre dia. Ens veiem, estelats!